Mirall trencat és una novel·la de Mercè Rodoreda creada l'any 1974. Una novel·la intensa pels seus simbolismes i simple per la seva quotidianitat. La història comença amb la jove Teresa casada amb el senyor Nicolau, el seu primer marit, i acabarà amb Sofia, la seva filla i la del seu segon marit, Valldaura. Mirall trencat sembla ser solament la biografia d'una família burgesa catalana de principis del segle XX, però aquesta està repleta de secrets i realitats fosques que potser siguin aquests fets els quals fan la història més verídica. Un dels meus capítols favorits és el 21 de la segona part i és anomenat Somnis. En aquest capítol, Teresa somnia i li conta aquest somni a Armand. Jo estava entre tenebres, ran d'un abisme i al meu voltant el vent gemegava. El temps no existeix, el temps no existeix. I jo el tenia a les mans, podia fer el que volia, l'aguantava entre les mans i ha començat a fugir-me de les mans com aigua entre l'avui i el demà. Existia. El vent ha callat una estona llarga fins que s'ha posat a cridar el temps amb veu de tro, i com que el temps no venia perquè estava mesurant el pes de les coses que queden, el vent anava d'una banda a l'altra gemegant a tort i a tret. No existeix, no existeix. Després, Armanda li conta el seu somni a Teresa, el qual se li repeteix totes les nits, però sempre canvia alguna cosa. Llegiré altre fragment. Jo estava en el meu llit i de dintre del llombrígol em començava a sortir un fum en forma de jo que era jo i que no acabava de ser jo. L'ànima, l'ànima. I així que havia travessat la teulada s'acostava a ell. La senyora Teresa sabia, i l'Armanda sabia, que la senyora Teresa sabia que l'àngel dels seus somnis tenia el cap de l'Adi Farriols. Jo, ànima, no tenia pis de tan petitons que eren. L'àngel, amb la ploma de les ales una mica rosa a les puntes, tenia la cabellera que semblava un glob de nit. No m'havia dit mai que tingués cabellera. Les últimes vegades sí, i m'agafava per la cintura amb un sol braç, com un cinturó, i amb l'altre braç en l'aire i un dit estirat s'obria camí cap al cel. Jo, amb els peus penjant mig desmaiada i mig eixordada pels batecs de les ales, em deixava agafar, volàvem més enllà del cel i ens asseiem damunt de la lluna fins que l'àngel se n'anava tot dient-me que tornaria. M'havia estès damunt d'una pila de pols de lluna dura com un roc i tornava enamorat. I ara, senyora Teresa, prou. M'agrada molt l'ambient fantàstic i imaginatiu que trenca amb el realisme de la història, com es descriuen aquests fets que sols es podem imaginar mitjançant els somnis. I a la vegada també m'agrada el fet quotidià que és somiar coses estranyes que ens passa a tots. Bé, el llibre en definitiva m'ha agradat, ja que dins dels fets quotidians que semblen necessaris de contar, pense que Mercè Rodoreda els escriu de manera que gaudeixes llegint-los. Potser no s'entenga la simbologia oculta en algun moment, però aquest és un fet que m'agrada, ja que farà que senta que mai acaba de llegir el llibre i permaneixerà una intriga viva. Bé, doncs fins ací, espero que us hagi agradat i gràcies per haver-me escoltat.